Per a donar de baixa un servei, primer accedim al nostre SW Busquem el servei que vulguem gestionar i accedim al seu dashboard. Una vegada dins, ens dirigim a Pagaments i baixes, Sol·licitar baixa. Aquí podrem triar segons les nostres necessitats entre baixa al final de període contractat, baixa immediata del servei o baixa planificada. Marquem la casella de confirmació i premem sobre Cursar baixa del servei.